Això és l'interior de l'InSuites. Les habitacions donen al pati interior. No totes. Aquí a la piscina. Sí, tío. Eso es de $10. Llocs on penjar propaganda dels diferents comerciants. Hi ha la piscina. Lloc on fan hamburgueses i s'hi pot menjar, a part del bar de l'hotel. Això són sales amb comerciants. Aquesta banda hi ha fòssils. I a l'altra banda hi ha minerals. També hi ha estants amb revistes. I material de tota mena.
Gracias.